Us volem presentar la sisena edició de la Marató de Donació de Sang d'Olot. Ens acompanyen el doctor Joan Profitós, que és el director del Banc de Sang i Teixits de Girona, i la senyora Mercè Traveria, que és la delegada de l'Associació de Donants de Sang aquí a la Garrotxa. Ja han passat 2 anys més, sabeu que la Marató de Donació de Sang és bianual, aquesta és la 6a edició, i és la marató de més èxit a Catalunya si tenim en compte la relació entre la població que tenim a la ciutat i a la comarca i la quantitat de sang recollida en 12 hores. Per tant, dit això, és evident que és una activitat de ciutat, perquè implica tota la ciutadania, i perquè realment és una de les activitats on hi participa més quantitat de voluntariat. Podríem dir que la Marató de Sang és una de les activitats que defineix el que en diem de ciutat educadora. Sabeu que Olot és una ciutat educadora i, per tant, bueno, crec que aquesta és com una activitat estrella que defineix molt bé aquesta voluntat de ciutat educadora. Val? Té una transversalitat a la ciutat molt important i, per tant, doncs, bueno, és d'aquelles activitats que com a Ajuntament estem molt orgullosos de que es realitzi i que, a més, tingui l'èxit i la implicació de tanta gent a la ciutat. Val? Bé, la Marató és una prova de fons, mai tan ben dit, eh? Una prova de fons que fa o que implica a molta gent i durant molt de temps, que recull els esforços de no només dels seus organitzadors, sinó de la gent de la ciutat que es vol que aquesta marató tingui èxit. A banda de les persones donants, doncs tenim quantitat d'entitats, quantitat de comerços, d'empreses, que aporten el seu granet de sorra perquè aquest dia sigui un èxit. Parlar de la marató aquesta nova, nosaltres vindrem preparats. Tothom coneix l'hospici, estàvem situats a baix i a dalt, seguirem situats a baix i a dalt, però poder pujarem més que milles a dalt pel fet de que el soroll que fan les actuacions, que per altra banda són necessàries, doncs a dalt no se sent tant i el donant està més tranquil. Per tant, tot el que puguem posar-ho a dalt ho posarem a dalt. Posarem més camilles, posarem més metges i, bueno, ens agradaria això, no? S'ha dit una xifra, seria genial passar d'arribar a les 1.500, creiem que seria genial, i amb els mitjans que nosaltres desplegarem crec que serà suficient. Explicarem que la marató, o sigui, cada 3 mesos el Banc de Sang ve aquí a fer, a buscar bosses, a buscar, fem la donació de sang. La marató què és? La marató és una donació de sang especial, més festiva, pensada per sensibilitzar a la població sobre la importància de fer aquest gest tan altruista, pensada per recollir una quantitat important de bosses i evitar que el banc de sang hagi de patir per les reserves, almenys durant un temps, i per captar, evidentment, nous donants. Perquè a la marató, com que és un acte festiu, venen molts donants. Primers donants, que això ens és molt important per nosaltres, perquè aquests tornaran. I el que volem és això, que cada 3 mesos vingui gent a donar sang, perquè amb una vegada de donar sang no n'hi ha prou. Aquesta ja serà la 6a, i treballem, això sí, perquè encara sigui millor que les altres, i a veure si aconseguim millorar els resultats. Recordem que la primera marató, que es va fer l'any 2003, es van recollir 657 bosses, a la segona 989, a la tercera 1.146, a la quarta, aquí és la primera vegada que varen baixar una miqueta, 1.096, i a la quinta, la del record, la del 2011, varen arribar a les 1.347 bosses. Olot es volca amb la marató. Cada vegada tenim més col·laboradors d'Olot i també s'hi afegeixen gent de la comarca. Uns fent activitats al recinte de l'hospici durant tot el dia. Penseu que tenim corals, danses, música tradicional, pop-rock, perquè pels joves també hi hem de pensar-hi, que són els que també volem que vinguin. Altres grups fan animació durant tot el dia pel carrer de la ciutat, que són els timbalers o els grups d'animació. Aquest any, com a novetat, a la plaça Major i al Firal també s'hi faran activitats esportives. De moment tenim concretat un torneig de voleibol i un campionat d'escacs. El refrigeri que s'ofereix als donants després de la donació i col·laboren doncs, pastisseries, fleques, frankfurts, fàbriques d'embotits, i aquest any, que sempre anem afegint més gent, hi afegirem el grup de restauradors de la cuina volcànica.
Geriàtrics, també com a novetat, geriàtrics, escoles i particulars s'han ofert per confeccionar una manualitat per poder donar a cada donant un petit obsequi, que és el que podem fer, agrair-los el seu gest. I tenim, per últim, els voluntaris, que són la peça clau pel bon funcionament de la Diada. Penseu que hi ha gent que ja fa mesos que ens estan demanant que els apuntem. A on se poden anar a apuntar perquè volen venir a fer de voluntaris? L'any passat, fa 2 anys, millor dit, a la darrera marató, en vam tenir 120 i vàrem haver de tallar el cupo perquè hi havia gent que s'hi afegia i els havíem de distribuir. I són peça clau pel bon funcionament de la marató. Intentaré donar alguns motius que ens semblen obvis per motivar a les olotines i els olotins que vinguin a donar sang. Una, i és més des de la meva vessant de metge, tots hem de ser conscients que la sang salva vides. Parlem moltes vegades de si s'ha salvat una vida o no. La sang salva vides, ja sigui com a sang total o sigui com els seus components, però la sang serveix en els metges per salvar vides. I és tan maco que tu com a persona, encara que no coneguis en qui li has fet la donació, doncs puguis tenir el convenciment íntim que per un acte que no té cap mena de risc, perquè donar sang no té cap mena de risc, només per una petita punxadeta sàpigues que allò probablement ha contribuït a salvar una vida. Per tant, jo penso que aquest és un element molt motivador.